Benvolguts conciutadans i benvolgudes conciutadanes del poble d'Estivella. Soc Santi Mateu, president de l'Associació Cultura Arrels, i us parlo en nom i representació de totes les entitats que organitzem aquest acte. Avui, 8 de maig, en plena crisi sanitària, en estat d'alarma i confinats a les nostres cases, la història d'aquest poble ens convoca a tots i totes. El present demana pas al futur. En breus moments, a la façana de l'església i acompanyats del toc de les campanes, es projectaran tot un seguit d'imatges que generosament els veïns i les veïnes d'Estivella han compartit per fer realitat aquest somni. El repte que ens plantegem no és senzill. La construcció d'un àlbum col·lectiu, sargit amb les vivències individuals i quotidianes de tot un poble, esdevé, si més no, una autèntica proesa. Al mateix temps, aquest repte és una fantàstica i meravellosa aventura que ens cal recórrer plegats. Hem de ser molt conscients que no sempre se'ns dona l'oportunitat de posar en valor la pròpia història en temps real. I Estivella, com altres vegades, vol aprofitar aquesta oportunitat. El que avui és insignificant, allò que aparentment no té transcendència i que no té espai als llibres d'història, demà serà la clau per entendre quin ha sigut el recorregut i quin ha sigut el camí de cada poble. Amb tot, aquesta nit, cada vegada que escoltem una campanada, estarem escoltant el bàtec del cor d'un veí o d'una veïna que en aquest moment ens estarà obrint la porta de sa casa. La casa de cadascú serà la casa de tots. Les campanes posaran el so a les vivències més íntimes, als records més quotidians, que esdevindran melodia i ritme en un conjunt harmònic. Els nostres avantpassats ens van deixar el seu patrimoni escrit a les pedres, a les teulades, als arbres i a les cantonades. Nosaltres oferim als nostres nets i besnets, a les nostres netes i besnetes, les nostres gravacions com el fidel testimoni d'un moment difícil i complicat, però que ha tret el millor de cadascú i el millor de la col·lectivitat. La història que avui vivim en primera persona ens ensenya una altra vegada que en els moments més complicats ens hem de trobar, ens hem de juntar colze a colze per a projectar-nos a un futur d'il·lusió i esperança compartides. Gaudim de l'experiència de ser i de fer història.